Aquest procediment judicial ha fet saltar pels aires el lliure exercici dels drets polítics i les llibertats ciutadanes i també la separació de poders, sense el qual la democràcia es mor. Ens acusen de rebel·lió per silenciar la llibertat d'expressió. Ens assenyalen per sedició per castigar severament el dret de manifestació. Ens imputen organització criminal per perseguir el dret d'associació. Relaten violències inventades i alçaments tumultuosos imaginaris com a mostra d'impotència i ràbia davant les mobilitzacions més multitudinàries, cíviques i pacífiques que Europa mai ha viscut i amb les quals ens hem mostrat al món. Des de la presó us demano que no us deixeu atemorir. Penseu en els anys futurs. Mireu sempre endavant buscant la llibertat i la democràcia i perseverant la convivència. No cediu mai al xantatge de la por ni a la temptació de la violència. Porteu, en el nostre nom, la primavera dels somriures republicans a tots els racons del país. Gràcies per no oblidar-nos. Llum als ulls i força al braç.